A la quarta edició d'aquest fòrum d'oportunitats empresarials el fem el dimecres 15 de juny a les 4 de la tarda a l'Institut Municipal de Promoció d'Olot i la gent ja es pot anar inscrivint ja fa uns mesos i la data límit d'inscripció és el 5 de juny. El fòrum d'oportunitats el que pretén és reunir tres col·lectius diferents de persones emprenedores o empresàries d'Olot. Quan dic empresària, després d'aquest fòrum d'oportunitats, no és només per emprenedors. Si hi ha una persona que té una empresa que ja la té constituïda i necessita també d'aquest tipus de col·laboració que ara explicaré, doncs està obert no només als emprenedors, sinó a tots els empresaris. El que pretén unir és tres col·lectius diferents. Per una banda, hi hauria els que tenen alguna cosa o algun servei per oferir. Hi ha una altra banda de persones que necessiten alguna cosa per tirar endavant el seu projecte. I un tercer col·lectiu que estaria format per aquelles persones i empreses disposades a escoltar i a participar activament en algun dels projectes presentats i que poden ser del seu interès. L'objectiu del fòrum quin és? L'objectiu del fòrum és crear un entorn d'oportunitats empresarials que faciliti tirar endavant un projecte, ja sigui compartint o intercanviant o col·laborant. És una mica difícil explicar el que és el fòrum d'oportunitats, perquè realment el que pretenem amb aquest fòrum és unir persones que tenen una idea i que no necessiten només diners per fer-la, sinó que necessiten de la col·laboració o d'un lloc físic, que tingui algú que puguin compartir. És un lloc, un fòrum on gent amb alguna iniciativa i que necessiti d'alguna col·laboració d'algú pugui anar i pugui parlar-ho. És un fòrum, és un lloc on la gent farà networking, on els ensenyarem a explicar el seu negoci, on comparteixen un espai amb gent que té i gent que demana, no? Aquest any el fòrum d'oportunitats estava com prohibit anar a demanar diners, es podia demanar de tots com diners. Aquest any hi ha una novetat en el fòrum d'oportunitats i és que en determinades circumstàncies diners es poden demanar, però molt concret que ara us intento explicar. La novetat d'aquest any és aquesta. En els anys anteriors es podia demanar i oferir de tot excepte diners. I en aquesta edició introduïm la possibilitat d'oferir o de demanar diners, però cal remarcar molt quin tipus de demanda i oferiment de diners pot encaixar dins aquest fòrum d'oportunitats, ja que en cap cas es pot anar a demanar diners per finançar el que és el circulant d'un emprenedor, o finançar clients o proveïdors. O sigui, per clarificar, el que vull dir és que la demanda de diners no pot ser pel funcionament del dia a dia de l'empresa. Es pot anar a demanar diners d'una manera puntual, per una cosa concreta. Es pot anar a demanar diners per una idea nova que necessiti uns diners concrets, que la persona que estigui dins el fòrum d'oportunitats, que estigui disposada a posar-los, entengui molt bé per què són aquests diners, s'enamori del que seria el projecte aquest que necessita aquests diners i que es pugui mesurar els diners que necessita per això i quin retorn tindrien amb l'empresa i quin tipus de col·laboració podria establir amb la persona que els hi deixés. Però aquest any es pot fins i tot demanar diners amb aquestes característiques concretes. I com és l'acte, no? Què és un fòrum d'oportunitats? Doncs la gent venen allà per inscriure-se abans, ens presenten el projecte, els que demanen els ensenyem a explicar el que demanen bé, perquè la gent que està allà disposada a oferir alguna cosa ho entengui bé, que és un exercici molt bo per la persona perquè aprèn a vendre el seu projecte. I la gent que ve a oferir també venen allà i els hi ensenyem, els hi fem unes classes que són gratuïtes i que a més estan molt bé perquè ve un professional que ens a la zona que en sap molt, li ensenyem també a concretar molt bé què té per oferir ell, què pot oferir amb aquest fòrum. Llavors el que es tracta és com de casar la gent que té amb la gent que demana, buscar-se com una relació contractual que en cada un dels casos es pensa, perquè tots els casos són diferents, perquè puguin tirar endavant el seu projecte, perquè puguin aconseguir aquesta relació, no? Aquesta relació amb la persona.